Bon dia, penya. Ahir no vaig gravar res perquè va ser el pitjor dia que hem tingut durant el viatge i ja explicarem. Bueno, vam acabar a l'hospital. Bueno, això que va ser el pitjor dia que hem tingut aquí, ja faré un vídeo explicant-ho tot quan hagi passat aquí un temps perquè estem una mica traumades per lo que va passar a l'hospital. I res, que estem a Chiang Mai, segon dia, ara anem a veure temples i després a la tarda anirem a un santuari d'elefants, així que estem contentes, vamos a por ello. Chiang Mai és una ciutat que està plagada de temples, llavors el que veurem avui és bàsicament temples com aquest. Mira, això és part... La cosa és que estem al nucli antic i això és part de la muralla. És una escola. Els mola que tot sigui daurat, Sí, la veritat. Els agrada molt el daurat. Sabeu que hi ha temples que posa que sol poden entrar els homes? Hola. Sí, acabem de descobrir que aquests dracs es diuen Naga. Ai, hi ha un Buda, que xulo. I mireu els elefants, impressionants. Estem anant a un santuari ètic d'elefants. A veure què tal. Ah, ok. És un peque. Tenen, el més petit té 5 anys i és una dona, és una noia, com es deia? Mei. I aquest d'aquí té 8 anys. Oh! Hola! Toma. Què passa? Perquè estava molt neta. Ja dic, jo limpia una mierda. Sembla nostre. Okay. Oh, problem now. Yeah. Take it off. Help me, please. Ah, Oh. Para que te tire esto a la cabeza. Toma, ha trobat una altra. Doble. Hola! Hola! Hem sortit dels elefants. Ha sigut impressionant. Ha sigut tan maco, la veritat. Hem anat a era un refugi d'elefants, ¿vale? Tot el rato estaven sueltos, tot el rato estaven... No hem pujat a sobre els elefants, però en ningú moment no era com una explotació d'elefants, no sé com explicar-ho. Però que això, que era un refugi on els elefants ja estaven superben cuidats, estaven a l'aire lliure tota l'estona... Bueno, sí que estaven acostumats a les persones, però al final com... No era una explotació, al final els diners que hem pagat nosaltres eren per als elefants i ja. Era un santuari ètic. I res, ha sigut impressionant, tot molt maco, ja ho veureu al vídeo, i ara estem anant, ens hem dutxat, ens hem netejat, ens hem arreglat i estem anant a com no, a un mercadillo nocturn. No hem anat a 52, que estem anant a un altre.
Jo vull com una crep de Nutella que fan aquí. En plan, és de plàtan normalment, però vull de Nutella. I és com una crep típica d'aquí. Es diu com rote. หมูกรอบทอดจานนึงทอดเปล่าๆเลย Mireu, és com una crep però fregida. I a dintre té banana. Anem a provar-lo. Ui, crema. Està bo, és com una crep de Nutella, però cruixent. Quasi que m'agrada més que una crep. Perquè el crunchy li dona molt bon pony. Mireu aquest temple. És impressionant, però és que el millor és això. Pato Donald, ¿qué haces aquí, mi amigo?